Doncs estem amb l'Edgar Curto, flamant vencedor de les grans clàssiques Trofeu Joan Casadevall de la Federació Catalana de Ciclisme 2023, després d'acabar avui aquí a la quarta edició de la gran clàssica Modest Capell de Torregrossa. Bé, Edgar, primer que tot, moltes felicitats. Moltes gràcies. Bé, avui la cursa t'ha vingut de perles, una escapada de 6 que d'alguna manera restava punts i possibilitats al Víctor, que era el teu rival en la general. I no sé, comenta'ns com has vist avui aquesta edició de la clàssica Modest Capell. Per començar, per mi és la cursa més especial de l'any, perquè al final rememora el que va ser el Modest. Vam ser companys d'equips durant 3 anys, si no m'equivoco, i al final sempre és un record especial i per mi és la millor manera d'acabar l'any, sens dubte. I parlant de cursa, doncs, era un escenari difícil perquè jo venia sol, ja que l'equip és de les Illes Balears i no tenia cap company que em pogués ajudar. Llavors era intentar salvar els mobles, vigilar els 3 rivals que tenia a prop a la general, i se n'ha anat la fuga molt d'hora. Això també m'ha permès poder controlar-los més per darrere. Simplement he hagut de sortir a tots els intents que m'han fet entre tots i al final hem pogut arribar aquí i no m'han picat punts i he pogut guanyar les grans clàssiques. Unes grans clàssiques que, bé, tu tenies una temporada enfocada, diguem, d'una manera, i al final el calendari se t'ha anat posant de cara per poder disputar aquesta general del que és el principal calendari ciclista català. Doncs sí, des de principi d'any no teníem clar quines podríem fer perquè el calendari amateur va variant, se'ns han suspès 2 o 3 voltes i a meitat d'any em vaig trobar que estava bastant a prop dels primers llocs de la general i per sort hem pogut acabar-les totes i això m'ha permès poder emportar-me a la general i estic molt content. Molt satisfet, molt content. Avui hem tancat el calendari català 2023 de carretera aquí a Torregrossa amb la clàssica Modest Capell. I de cara a 2024, què? Alguna cosa ja prevista? Alguna cosa al cap? Alguna sorpresa? Estem esperant que surtin notícies sobre el projecte d'Aravall, l'equip on estic actualment. En principi, si tot va bé, l'any que ve tindrem una oportunitat a professionals i si la podem disfrutar ho farem i si no, doncs aquesta temporada ens emportem un record també molt bonic. Ha anat molt bé. Molt bé, doncs reiterem les felicitacions, felicitats per haver guanyat aquest gran calendari, gràcies per haver estat avui també aquí a la clàssica Modest Capell, una cursa molt especial, un memorial que tot el pilot ciclista català li fa al Modest i molts èxits d'ara endavant. Moltíssimes gràcies.